El concepte segle XXI de natura ja no és separatista. La natura no és el sistema fora ciutat i l'urbà artifici. La visió més híbrida, diguem-ne, i més moderna de la ciutat entén la ciutat com un ecosistema, en efecte, com un element natural. La sostenibilitat, el desenvolupament sostenible és aquell que ha de permetre un determinat progrés i un creixement sostenible, durable, sense posar en perill, sense hipotecar el futur de les generacions que vinguin darrere. És aquest principi. Però quan ens mengem un quibi de Nova Zelanda, produïm una disfunció. Perquè aquell quibi, que ens deixarà 80-100 quilocalories a nivell metabòlic, ens haurà costat en el seu procés productiu i en el seu desplaçament horitzontal des de Nova Zelanda a Barcelona o a Mollet, allà on sigui, haurà gastat moltes més quilocalories que les que ens regala. Això no hi ha cap organisme viu al planeta que vulneri aquesta llei de balanç energètic. Cap. Un primer plantejament és marcar-nos quins són els objectius que sembla que es marca el món en aquest moment en el camp de la gestió ambiental. I aquests dos objectius jo crec que estan molt clarament definits a nivell mundial amb un horitzó a llarg termini. És l'objectiu de zero d'emissions i zero de residus. És evident que això avui per demà no ho aconseguirem, però sí que volem fer una afirmació en positiu. Creiem que les utopies són possibles si ens les creiem i ens hi posem a treballar. I aquest és el desafiament que nosaltres els volem plantejar als ciutadans i ciutadanes de Barcelona a partir del mes de maig, mes de juny. Posem-nos a treballar perquè aquests dos objectius de zero d'emissions i zero de residus algun dia sigui possible a la ciutat de Barcelona. I en aquest sentit, en el marc que ens doni la llei, nosaltres intentarem passar tot el sistema de llicències ambientals cap al sistema de comunicacions. No es tracta de vigilar el ciutadà abans que faci una acció. Es tracta de considerar els ciutadans gent seriosa, que faran bé la seva feina, que compliran la llei i que l'administració ho que ha de vetllar és perquè es compleixi la llei, però no actuar amb el sentit de vigilar que abans es pugui complir la llei a base de tramitacions de llicències que allarguen d'una manera absolutament inacceptable que els ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat puguin fer la seva activitat econòmica i, per tant, generar riquesa per a la ciutat i lluitar contra l'atur. La segona gran batalla que també ens hem de plantejar a la ciutat de Barcelona, com totes les ciutats i pobles del món, és la lluita contra el canvi climàtic. I en aquest sentit estem convençuts que la lluita contra el canvi climàtic comença a les ciutats. I en aquest sentit, per nosaltres, la línia d'actuació que s'ha de posar sobre la taula claríssimament en aquest tema és la gestió energètica de la ciutat, en el sentit més ampli de la paraula. I en aquest sentit, en la ciutat de Barcelona nosaltres entenem que hi ha dos grans camps de batalla. Per un cantó, el camp de la batalla de la construcció, de l'edificació. Hem d'aconseguir que els nostres edificis siguin eficients i siguin estalviadors des d'un punt de vista energètic. Això és el que podem fer des d'un ajuntament i això és el que volem fer des de l'Ajuntament de Barcelona, que és el plantejar-nos una mobilitat nova a la ciutat de Barcelona, amb aquest concepte de superilles que ja havia inventat d'alguna manera l'Ildefons Cerdà en el seu moment, i fer la modificació de la xarxa d'autobusos a la ciutat de Barcelona. No té cap sentit que a la ciutat de Barcelona hi hagi autobusos que travessen en diagonal la ciutat de cantó a cantó de la ciutat i que com a conseqüència d'aquest fet la freqüència de pas d'aquest autobús sigui tan grossa, t'has d'esperar tanta estona a la parada per agafar l'autobús que acaba sent desincentivador d'agafar aquest mitjà de transport públic. Un home, en Xavier, amb una profunda sensibilitat social, no en va, doncs l'hem considerat un dels pares del model català, del sistema català de salut, i això no té només un origen amb la seva professió, sinó també amb la seva vocació, d'entendre que la política ha de servir per millorar la qualitat de vida de la gent i la salut és un element, en aquest sentit, absolutament clau. Xavier Trias és una persona que entén els signes dels temps i entén per on va el món. Ser jove, no us enganyeu, no és una qüestió d'edat, que jo conec joves que són molt vells i conec persones una mica més grans que són molt joves. En Xavier, en aquest sentit, és una persona molt jove perquè sap llegir els signes dels temps. I en Xavier entén sempre que les polítiques de sostenibilitat són totalment unes polítiques claus per poder fer realitat allò que dèiem abans, la política com a vocació de servei, la política com a servei a les persones, la política com a servei a Catalunya.
Sostenibilitat vol dir benestar, vol dir qualitat de vida, vol dir compromís ètic. Hi ha ocasions que nosaltres oblidem coses importants, no? I nosaltres hem de ser capaços de fer de Barcelona un referent de qualitat de vida. Referent de qualitat de vida que, escolta'm, jo dic, doncs és de qualitat de vida als nostres carrers, a les nostres places, vol dir neteja, seguretat, il·luminació, evitar els sorolls, mobilitat, residus, no? I l'aposta per la qualitat de vida és una aposta per la sostenibilitat. L'aposta per la qualitat de vida és una aposta per la sostenibilitat, no? I nosaltres hem de ser actius en això. I el primer que s'ho ha de creure és un govern. I ha de ser capaç de trametre-ho. I no trametre-ho d'una manera antipàtica o difícil o complicada, no? Escolta'm, ara fa uns segons, en Martí Boada ens ho explicava d'una manera que entusiasma. I hem de ser capaços d'explicar-ho bé i generar il·lusió, que la gent s'ho cregui, que la gent participi d'aquesta voluntat de transformar una ciutat, no de la sensació de la prohibició, sinó del anar a fer. Anem a construir, anem a tirar endavant, anem a fer que la nostra ciutat vagi endavant des de la seriositat, des del rigor, i no des de la improvisació. I, escolta'm, nosaltres hem de ser capaços d'entendre que l'aposta per la sostenibilitat és una aposta creadora i generadora de riquesa. Això no sé si ho aconseguireu. Jo m'he passat la vida explicant que la sanitat és una font de riquesa. Diu, la sanitat ens preocupa. Per què? Perquè gasta molt. Jo dic, escolti'm, valori la influència de la sanitat respecte al producte interior brut i la importància que té la sanitat en un país. Com genera riquesa la sanitat? L'aposta pel medi ambient, l'aposta per la sostenibilitat és una aposta que passa de generar innovació, de generar recerca i, si ho sabem utilitzar, de grans possibilitats.